Yo voy allí. No, tú no puedes, amor. Y como llegirás amb els ulls tapats. Ah, ah. Ah. Llegeixo jo i heu de pensar, sí? Ah, no? No te funcionas? I com l'hacemos, entonces? L'objectiu del taller és poder treballar una miqueta en diferents situacions que simulen discapacitats vàries i poder reflexionar sobre diferents emocions o com cadascun s'enfronta a aquesta vivència nova. És una activitat molt maca, la veritat. O sigui, és una manera de que els nens, o sigui, puguin aprendre a fer i a veure tota la gent igual, o sigui, que no hi ha diferències. O sigui, les dificultats, com he dit abans, les posem nosaltres mateixos, al final. Ho podia fer amb dues mans, però no podia, saps? I sort que amb la dreta, perquè si fos amb l'esquerra, m'ho estic passant molt bé. Sí, sí, trobo que aquestes iniciatives estan molt bé per poder doncs, sempre avançar, no? Cap a una societat més igual. El Festival Inclús és un festival que el que pretén és trencar amb l'establert i trencar amb els tabús que situen el discapacitat com a víctima, no? Moltes vegades per desconeixement. O sigui que som un festival fet per tothom, però perquè el gaudeixin la màxima gent possible, no només les persones a les que els has d'adaptar. Home, doncs pues sí, hem sentit alegria quan ha aconseguit pues, els reptes, no? Quan ha sortit d'aquesta aigua, no? Que s'estava ofegant. Quan ha pogut creuar el riu, per exemple.